tinc un naixement que és al voltant del 8è de gener. Quan tenia 13-14 anys tinc una necessitat enorme d'expressar-me literàriament. En aquell moment començo a fer lectures diverses, recordo llegir Pilo Baroja, Unamuno, en català doncs en Francesc Vallverdú, Folchi Torres, Maragall, i sento unes grans ànsies de crear, i a partir d'aquí em poso a escriure, també a llegir molt, i ja no he parat fins ara. O sigui que realment es pot parlar d'un continu, no? D'una gran vocació per la literatura, sí. Bé, certament la formació d'un escriptor és molt important la lectura, perquè sobretot, i això ja ho deia Borges, que era un gran escriptor, que ell sobretot es definia com un gran lector. Jo crec que és una gran mostra de saviesa i d'humilitat dir-ho, perquè estàs donant valor a tota la tradició i tu et sents com algú que intenta ser-hi, no? En aquest gran diàleg, no? Universal. A partir d'aquí hi ha lectures que realment em van transformar molt. Per exemple, en poesia, llegir l'obra completa de Baudelaire va ser una revolució. Hi ha un abans i un després, com també la de Paul Valéry, i posteriorment també Eliot, no? Podríem dir que Eliot, Valéry i Baudelaire configuren una primera etapa en la qual m'obren els ulls a molts temes i a la meva formació després com a escriptor. Pel que fa a la literatura castellana, sempre m'ha agradat molt la generació del 27 i especialment García Lorca, i en la literatura catalana quedo ja sempre molt seduït per dos autors que són J.B. Foix i Carles Riba, que han estat els meus dos grans mestres, no? Després n'he afegit més, però aquestes són lectures fonamentals a les quals també hi torno sovint. Després hi ha obres que m'han impactat molt, com Cien años de soledad, de García Márquez, o l'obra de Borges, i en podríem anar afegint. Després ja quan passa als clàssics, no? Per una segona etapa en la qual faig lectures en profunditat com l'Odissea, no? Que definitivament també és una lectura que et transfigura, no? Bé, Miquel Àngel Riera jo el considero un mestre vivent, és a dir, que quan tu llegeixes Baudelaire o llegeixes un clàssic, Ramon Llull, estàs llegint escriptors que estan lluny en el temps. En canvi, quan estàs llegint autors que has conegut, que fins i tot s'ha establert una amistat, ja són mestres. I de la mateixa manera que Mario Sampere, en un moment determinat, estudiar la seva obra em comporta l'entendre molt, no? La interioritat del seu pensament i de la seva creació. També això em passa amb en Riera. És difícil dir, no? Perquè aquí sí que necessitaria algú altre, no? Que fos més subjectiu que no pas jo. El que sí que puc dir és que personalment m'interessa moltíssim el que anomeno l'estat estètic, és a dir, viure amb una consciència estètica. I en Miquel Àngel per mi va ser trobar, diguem-ne, una miqueta el meu mestre en aquest sentit, perquè ell ho estava fent i era una cosa que jo també volia fer a la meva manera. A partir d'aquí els nostres estils són diferents i la nostra manera d'escriure són diferents, però sí que compartim molt l'humanisme i la passió per la bellesa i, com deia ara, no? Aquesta convicció que l'art, la música, la literatura formen part de les nostres vides d'una manera total. No, jo m'estimo tots els meus llibres, no renuncio a la meva obra perquè totes han anat configurant el camí de l'univers literari que he creat i per tant m'hi reconec. Una altra cosa és que, lògicament, perquè evoluciones i madures, consideris que el que estàs fent ara
d'alguna manera pugui ser la culminació de tot aquest procés. Però em trobo amb una gran satisfacció quan veig lectors, fins i tot alguns que no em coneixen, no m'han conegut, i estan llegint poemes meus de fa anys i els estan descobrint i després potser em coneixen i diuen, ostres, doncs aquest poema em va transfigurar o em va impactar o em va agradar, no? I això em dona diguem-ne, la prova que aquest esforç d'intentar fer una obra no precipitada, no frívola, sinó pensada a cada moment, amb molta autoexigència, doncs com a mínim tens la petita recompensa aquesta de poder trobar lectors posteriorment, que jo crec que és una de les coses que són importants quan escrius, pensar no només en el lector del present, sinó també el que pugui venir, el lector del futur. Pel que fa a la meva poesia, jo la considero doncs una obra unitària, en la qual he anat evolucionant efectivament, perquè a part que tu creixes com a persona i la teva visió del món i de la humanitat, però deixant de banda aquest aspecte, sí que hi ha una sèrie de temes que han estat recurrents i que formen part del meu univers literari. Per exemple, sempre m'ha interessat molt aprofundir l'expressió del sentiment amorós, tant l'amor de parella com l'amor paterno-filial, com l'amor a la naturalesa, l'amor a les ciutats. És un eix molt central de la meva obra. Després, tota la reflexió sobre el món de l'art, com la música influeix en les nostres vides, el que llegim, i finalment el que podríem anomenar la terra, viatjar, posar-te en contacte amb un bosc, amb un paisatge que pot ser teu o pot no ser teu, la passió pel cosmos també, que sempre l'he tingut des de petit, m'ha interessat moltíssim l'astronomia i he anat seguint sempre també tots els projectes que hi ha hagut de coneixement còsmics. Tot aquest va creant com una unitat, que jo sempre l'he anomenada d'un humanisme contemporani, algú que amb el que vivim i amb la nostra visió de la realitat, que és molt diferent a la d'altres segles, però que en definitiva sí que hi ha un aspecte que és comú a tota la humanitat i és aquest desig de conèixer, de saber, d'estimar la Terra i d'estimar el gènere humà. Quan començo a publicar poesia i assaigs, hi ha gent que em pregunta si pensava fer una novel·la i la meva resposta era que sí, que volia intentar també el gènere novel·lístic, però que en una ocasió vaig dir als 40 anys, volent dir quan em senti madur en el sentit literari, també com a home, com a persona, per poder compartir una visió del món amb les meves lectores i els meus lectors. I això és el que vaig fer, és a dir, als 40 justament em vaig posar a redactar Tot el soroll del món, que al final, per raons editorials, etc., va sortir el 2011, hauria d'haver sortit abans, però també hi van haver diversos aspectes que van endarrerir la publicació, entre altres una crisi, que també va ser editorial i que va provocar un endarreriment, per exemple, d'un any clavat, que ja estava, diguem, el llibre per poder-se publicar. I aquesta és la raó fonamental, un intent d'autoexigència molt gran. També t'he de dir que quan em poso a fer Tot el soroll del món em sento molt còmode, molt bé, amb moltes ganes de vestir també una obra novel·lística i per tant, obro aquesta nova etapa en la meva trajectòria literària.
En realitat, si observem bé, les obres que fan els autors i les autores sempre ens adonem que hi ha com unes obsessions, com uns temes, com un girar, no?, al voltant d'uns aspectes que acaben cristal·litzant amb uns versos, amb uns poemes, amb un poemari, amb una novel·la, i és perquè l'autor està donant tot el que porta a dins en aquesta obra, no? Què hi ha d'en Vicenç Llorca en les meves novel·les? Doncs n'hi ha molt, perquè en realitat hi ha observacions de paisatges, de ciutats, coneixements d'aspectes diversos, geogràfics i d'altra índole, i sobretot una percepció de la psicologia humana, una observació que fa que acabi configurant tot un material, no?, que tu poses a la novel·la. El que passa és que el que no fas, o jo almenys en el meu cas, el que no faig és una transcripció del Vicenç Llorca que ha viscut, que viu, amb el que crea, és a dir, que barrejo elements, jugo amb psicologies, amb experiències que he conegut i que a partir d'aquí creo per a les lectores i els lectors, perquè tinguin un gaudi i anar més enllà de la meva pròpia anècdota, perquè simplement les nostres anècdotes poden ser molt bones, en pots tenir de molt bones, però en general és el conjunt del que has viscut, del que has observat, del que has conegut, que pots extreure elements diversos i sintetitzar-los per crear les teves històries, per compartir-les, per buscar també una unanimitat amb les lectores i els lectors, és a dir, que s'hi sentin identificats amb aquelles experiències que estàs transmetent, no? I per tant hi ha molt del Vicenç Llorca, perquè tenim una manera de fer, una manera de ser, els autors que es veuen en la nostra obra, i sempre la gent que et coneix et diu he reconegut la teva veu i tal, però no és ben bé el 100% del que has viscut ni del que has sentit, sinó que intentes assumir també l'experiència dels altres en la teva obra. Bé, sí, perquè l'amor és el gran tema. Per mi és el que ens fa humans, el que ens dona moments de felicitat. I l'amor entès en un sentit molt ampli, l'amor conjugal, l'amor entre germans, l'amor a la naturalesa, l'amor al coneixement. I per tant, jo crec que s'escriu i s'escriurà sobre l'amor, perquè és l'experiència més definitiva. La veritat és que quan vaig fer Tot el soroll del món no em pensava que vertebraria 3 històries de 3 personatges en què, diguem-ne, de manera diferent, no?, han de viure unes relacions amoroses. Però ha estat així i estic molt content, perquè ha nascut d'una manera natural, portant de dins, no?, tot allò que portava com a bagatge, i en un període de 10 anys. Això vol dir en un període gens precipitat en el qual he pogut anar trobant a cada moment, a cada novel·la, la seva pròpia especificitat, no? I en aquest sentit n'estic molt content, perquè és veritat que l'experiència amorosa és igual per tots els homes i totes les dones, no?, és que tenim humanitat, però la vivim de manera diferent, perquè les èpoques són diferents, la manera de relacionar-nos són diferents, els matisos són diferents, i per tant tenim un tema universal i alhora contemporani. I jo el que intento és fer això, no?, convertir un tema universal, però vist des de la perspectiva de com vivim nosaltres, les nostres expectatives de felicitat, d'esperança, de desamor, de neguits, tot allò que ens preocupa com a humans en aquest moment, al segle XXI. És una novel·lística molt del segle XXI. De fet, parteix des del que significa a finals del segle, els Jocs Olímpics i la caiguda de les Torres Bessones al principi del XXI, amb tot el soroll del món, continua amb la crisi financera i les seves conseqüències de començaments de la dècada passada, 2008-2011, i se situa ja
amb el que és la recta final amb Sinfonia de tardor de la dècada anterior, entorn del 2015-2017. No? I en aquest sentit doncs, és una proposta molt contemporània. Bé, jo m'imagino els pròxims anys doncs, proposant-vos nous llibres de poemes, noves novel·les, i en aquest sentit doncs, ja estic elaborant des de fa ja uns anys un nou poemari que espero tenir llest d'aquí poc temps i que serà molt Vicenç Llorca, però també tindrà elements nous que us proposaré en el seu moment. I pel que fa a la novel·la, amb moltes ganes, amb diverses idees també de proposar-vos aspectes nous, temes nous, sempre mantenint aquesta unitat d'obra de la qual doncs, ja us n'he parlat, no? Des del començament, des del primer poema que vaig publicar i des de la primera novel·la que vaig publicar. I per tant espero en els pròxims anys, em sento amb ganes i sobretot molt agraït també a la vostra reacció com a lectores, com a lectors a les meves obres i amb ganes doncs, d'oferir-vos encara més de mi mateix. Sí, jo sóc un autor per a totes les lectores i els lectors que s'estimen la literatura i que tenen ganes de llegir. De fet, dono moltes de les claus d'interpretació de la meva obra, tant novel·lística com poètica, i en aquest sentit l'única exigència real és la de voler entrar en un món artístic, en un món doncs, això, que vol ser exigent, que vol ser rigorós, i que des d'aquesta perspectiva doncs, diguem-ne, requereix, això sí, doncs, una lectora i un lector sensible, però habitualment les lectores i els lectors que ho són hi ha aquesta sensibilitat cap a la llengua, cap a la construcció literària, la hi tenen, no? Per tant, des d'aquesta perspectiva jo convidaria a les lectores i els lectors que encara no m'han conegut en cap de les meves fases ni en cap dels meus gèneres a fer-ho, i ho poden fer amb la darrera novel·la mateix, amb Sinfonia de tardor, que sí serà una manera d'entrar a tot el meu món literari. Bé, vivim un moment creativament molt bo, hi ha moltes autores, molts autors, moltes obres que apareixen al llarg de l'any, i per tant jo crec que mai s'havia publicat i escrit tant en llengua catalana, i per tant estem parlant d'un moment d'efervescència. Resulta una mica difícil de vegades doncs, dir quins són els que en destaquen més, una perquè el nivell en general de qualitat és molt bo, i d'una altra banda perquè requereix molt exercici de lectura i d'estudi per anar veient també dins d'aquestes obres quines són les que estan oferint-nos, no? Doncs una riquesa tant d'escriptura com temàtica més gran. Però jo em quedaria, sense destacar ara mateix a ningú, amb aquesta idea general de bon moment de la creació en català, seguint una bona estela ja creada en el segle XX, no? I per tant crec que com a literatura podem estar orgullosos i estar contents.